Avui vídeo especial al costat de l'arbre de Nadal, amb els tions i tot, perquè m'ha arribat aquest paquet de l'editorial Barsino. És supergran, o sigui, és més gran que el meu cap, aquest paquet. I anem a obrir-lo. Oh! Vaig a començar a treure coses. És paper com escrit. Vale, aquí tenim un missatge. Hola, Quim, des de Barsino volem acabar l'any amb un regal molt especial. Una de les novel·les més populars de les nostres lletres que segur que et serà familiar. Et convidem a redescobrir-la amb aquesta nova edició a cura de Margarida Casacuberta, que també inclou la reproducció de l'auca original. Ens encantaria que fos la teva lectura per a aquestes festes. Serà l'auca del senyor Esteve? Perquè si és, em faria molta il·lusió. Ai, que sí que serà! Mireu que xulo. Trossets de l'auca amb uns fils, d'aquests fils de colorinxis. Que guai! Mare meva, ho estic desenterrant. L'auca del senyor Esteve, efectivament, de Santiago Rossinyol. Quina edició més maca. M'encanta. A tapa dura. A més, jo soc d'aquelles persones que a mi m'agrada llegir amb tapa dura, amb una edició de qualitat. Que sapigueu que jo aquesta obra l'he vist representada i la vaig ressenyar quan vaig anar al teatre. I crec que és una gran oportunitat i em fa molta il·lusió llegir-lo, de veritat. Així que moltes gràcies i bon Nadal. Ja em direu vosaltres si coneixeu l'obra, si l'heu vist representada o què. Adeu.